futbol americà és com un escacs humà, té una base estratègica molt important, on el qual dos equips s'enfronten tàcticament i físicament al camp. A nivell de germanor i de compartir valors és un esport d'equips, potser és un dels esports més d'equip que hi ha en el món, en el qual hi ha posicions que només juguen perquè altres puguin fer la seva feina. És un esport sacrificat i un esport que converteix jugadors, un equip, en una autèntica tribu, una família. Vaig començar el futbol americà l'any 1991. Vaig veure l'anunci dels Boxers de Barcelona que buscaven jugadors sènior i júnior pel seu equip. Llavors, amb un parell de companys del liceu francès, vam anar a l'escola industrial i vam conèixer allà l'Àngelo Betese i el que eren en aquells moments els Boxers Bones, que era l'equip júnior dels Boxers de Barcelona. I vaig començar allà i em vaig enamorar d'aquest esport. La veritat és que jo buscava un esport que fos molt exigent, en aquell moment estava jugant a handball, però volia algú que físicament em posés més en forma. I amb dos entrenos al futbol americà em vaig donar compte que havia trobat allò que estava buscant. És a dir, vaig acabar tan destrossat el primer entreno amb l'Àngelo, a nivell físic i de cops i tal, que vaig dir això ho tinc que superar-ho, i des de llavors, tots fins ara, 30 anys amb aquesta passió. Doncs a casa nostra el futbol americà es viu de forma una mica particular, és a dir, puc parlar de l'experiència pròpia dels Dracs de Badalona. O sigui, nosaltres som campions per 4 anys consecutius de Lliga Nacional, som campions de Copa d'Espanya les darreres 4 edicions i som un dels top 20 millors equips d'Europa. I malgrat això, els èxits esportius i el reconeixement internacional que té l'equip, doncs tenim problemes per poder tenir un camp o tenir una bona base de joc estable quant a instal·lacions. Sobreviuen gràcies al sacrifici enorme que fa gent molt especial i amb molta passió i amb moltes ganes, com és el cas del José Luis Soler o la família Soler en el nostre cas. El primer club que es funda aquí a Espanya és els Badalona Dracs. La primera lliga que hi ha d'àmbit territorial es fa a Catalunya, que és la primera lliga catalana, i a partir d'aquí el que vam tenir va ser un naixement, una explosió bestial en pocs anys, que va arribar a convertir-nos en una potència a nivell mundial de futbol americà, perquè vam tenir una seu d'un equip professional, que era els Barcelona Dragons, i la veritat és que el número de seguidors i d'espectadors i de mitjans, el futbol americà es va convertir en el tercer esport a Catalunya després del futbol, lògicament, i el bàsquet. A partir d'aquí, després de la desaparició dels Barcelona Dragons, vam passar una petita escapada pel desert, i la veritat és que el futbol americà es va ressentir tant a nivell de popularitat, d'equips i de gent. Però la veritat és que els darrers anys, jo diria que s'ha fet una molt bona feina de base, tenim cada vegada més jugadors júniors, cada vegada tenim més futbol flag, que és una forma fantàstica d'introduir la gent jove i els més petits al futbol americà, i crec que s'està fent un bon treball en la difusió i en treballar a l'esport de base, que al final és una mica la forma d'alimentar a nivell d'una federació recursos i poder generar una base més estable per al desenvolupament del nostre esport.